Hola. Hola, bones tardes a tothom. Benvinguts. Se oye? Me sentiu? Sí, no? És que estem estrenant la sala avui i perdoneu aquests problemes petits que tenim de novatos, que no... Disculpeu-nos. Bueno, inaugurem avui el que vol ser una sala que animi encara un poc més la vida cultural de Palma. Avui comencem amb una xerrada molt interessant que té a veure amb el que va ser aquest Hostal Terminus, que tots els mallorquins el coneixem, i la feina que hem fet de recuperació de l'antic refugi antiaèria que tenim aquí davall i que després mirarem com ho fem per visitar-lo, perquè ens diuen que han de ser grups no massa numerosos. Però bueno, hem duit dos conferenciants de primer nivell perquè ens expliquin tot el que va succeir, que va tenir que veure en els aconteixements de la Guerra Civil a Mallorca i els bombardejos republicans sobre la ciutat de Palma. Hem duc una xuleta, duim a Manuel Aguilera, que és historiador i periodista, és professor en el CESAC i ha dedicat part de la seva trajectòria a investigar sobre la Guerra Civil a Mallorca. Va escriure llibres El oro de Mussolini, Cómo la República planeó vender parte de España al fascismo, Un periodista del desembarco de Bayo, Gafim y la Guerra Civil en Mallorca y Compañeros y camaradas, las luchas antifascistas en la Guerra Civil Española. Aguilera ha guanyat el Premi Mallorca de Ensayo en 2025, enhorabuena, con la obra Mallorca en llamas, que se publicará el año que viene. Y por otro lado tenemos al mayor experto en refugios antiaéreos de Mallorca, que es Bartomeu Fiol, que ha investigado más de 25 años los refugios antiaéreos construidos en Palma y ha publicado 2 libros al respecto. Los refugios antiaéreos en Palma y la defensa pasiva en Mallorca durante la Guerra Civil 1936-1939 y en 2023 publicó Atlas de los refugios antiaéreos de Palma. Hay que decir que el refugio del Terminus estaba hundido, no se podía investigar, aunque sí se disponían los planos en los archivos de Serveis Ferroviarios de Mallorca, de nuestra empresa pública. Y ahora lo hemos recuperado y se podrá visitar. Muchas gracias a todos y cuando queráis. Buenas tardes a todos, muchas gracias por venir. Hoy vamos a hablar, por cierto, bueno, antes de empezar quiero agradecer personalmente al gerente de SFM, José Ramón Horta, por organizar, no sé si se está saturando, no sé si estoy muy cerca del micrófono, por organizar este ciclo de conferencias que hoy comienza y que podemos hablar en libertad, ¿no? Porque él no nos ha puesto ningún requisito. Podemos hablar de historia y en concreto de la historia de Palma. También evidentemente agradecer la presencia del conseller de Movilidad y Vivienda y bueno, y también agradecer a Tomeu Fiol que participe conmigo porque creo que nos combinamos bastante bien. Yo voy a empezar hablando, bueno, la conferencia durará más o menos 1 hora en total, intentaremos que sea breve. Yo voy a hablar máximo media hora de un poco el contexto histórico y de los bombardeos de Mallorca, en concreto de Palma, y él, como mayor experto en refugios, luego hablará de cómo la población de Palma se defendió de esos bombardeos. Hay que tener en cuenta que hay una cosa en la que está de acuerdo toda la historiografía, porque a veces cuando hablamos de guerra civil hay mucha política, ¿no? Entonces la gente pregunta, ¿pero este historiador es de izquierdas, es de derechas? Hay cosas en las que los de izquierdas y derechas están de acuerdo, y es que en la guerra civil, por primera vez, se usó la aviación como una táctica militar para machacar la moral del enemigo. Y se usó por primera vez de manera sistemática contra civiles en ciudades de retaguardia. Todos estos adjetivos, sistemático, pues son importantes. O sea, no fueron bombardeos puntuales, que sí había habido antes de la Guerra Civil, bombardeos contra objetivos militares,
bombardeos contra ciudades que estaban en el frente, pero en la guerra civil, por primera vez, con los avances de la aviación, da igual donde estuviera la ciudad o el pueblo, lo lejos que estuviera el frente, que podía sufrir un ataque y podía morir cualquier persona. No tenía por qué ser como había pasado en las guerras hasta ese momento, que eran los que morían eran hombres adultos en edad militar. Morían niños, morían mujeres, morían ancianos, morían los enfermos, personas, los colectivos más vulnerables de la sociedad. Y cuando se habla de la guerra civil, bueno, cuando se habla de esto, la gente recuerda a Guernica. Guernica fue un bombardeo de la aviación alemana e italiana en el 26 de abril del 37, y nunca se habla, por ejemplo, de Palma. Palma se bombardeó 9 meses antes que Guernica, sufrió bombardeos sistemáticos de civiles, bombardeos sistemáticos contra civiles desde el 24 de julio del 36, es decir, 6 días después de comenzar la guerra. Hablo del 24 de julio, fue el primer día con víctimas, se había bombardeado antes, bueno, desde el día 21, pero el día 24 de julio del 36 se producen las 3 primeras víctimas en Inca, que claro, los civiles no se esperaban eso, ¿no? En ese caso fueron unos payeses que estaban en Inca, unos estaban llegando a su casa y le cayó una bomba eran personas que no se esperaban ese tipo de ataques porque no estaban preparados para ese tipo de guerra. Y luego, los otros 2 países que murieron en Inca lo fueron porque se encontraron en su finca una bomba sin explotar y la fueron a coger y explotó. Entonces, bueno, son muertes muy salvajes que luego se produjeron en Palma a partir del 28 de julio del 36. Entonces, yo lo que les propongo, porque como es un tema muy complejo, y bueno, yo voy a publicar el libro el año que viene, que están todos invitados a la presentación. Haremos más presentaciones, más conferencias, la podemos hacer aquí si me deja el gerente, porque está muy bien ubicado, muy bien ubicada esta sala, está muy cerca de las librerías además. Yo les propongo hacer una pequeña ruta por las víctimas de Palma. Entonces, yo he traído, bueno, 3 datos antes y luego vamos al mapa. Tengan en cuenta que solo en el primer mes de guerra Mallorca sufrió 46 bombardeos. Si no son bombardeos sistemáticos, pues que venga Dios y lo vea, ¿no? O sea, eran bombardeos, algunos días había 2 bombardeos, ¿no? Hay que tener en cuenta que no eran bombardeos tampoco a nivel industrial como los que sufrió Guernica, o sea, con aviones tan grandes, pero eran bombardeos sistemáticos y constantes. Las bombas pesaban entre 10 y 20 kilos, a diferencia de las de Guernica, que había de muchos tipos, pero ya en el 37 se empezaban a usar bombas de 100 a 250 kilos. Luego, Palma en concreto, en toda la guerra, porque se bombardearon muchos pueblos, pero Palma en concreto sufrió 36 ataques. Y hemos contado, bueno, yo he hecho la investigación que he hecho minuciosa con muchas fuentes, sobre todo a través del registro civil, son 97 muertos. He puesto ahí, bueno, un centenar para redondear. Luego hay 2 víctimas más que son colaterales, que, bueno, me las pasó Tomeu, que son personas que murieron en los refugios, que no murieron estrictamente por el efecto de las bombas, y que no las he añadido, pero fueron 97 muertos y más de 200 heridos, entre 200 y 250 heridos. Estamos hablando de personas con heridas terribles, o sea, mutilados, personas que se quedaron ciegas, personas que es que no hablamos nunca de los heridos, ¿no? Pero los heridos, claro, pues sufrieron también muchísimo. Vamos a hacer una pequeña ruta por las
por dónde cayeron las bombas con con las víctimas más, más representativas, podemos decir. Este es un mapa, este es el mapa oficial, o sea, es el mapa que usaba la aviación republicana para bombardear Palma. Este mapa lo encontré hace unos meses, no se ha publicado, es inédito, lo encontré hace unos meses en el Archivo Militar de Ávila, y los puntos en rojo es los objetivos militares. Eran cuarteles, también donde tenían baterías antiaéreas. Tal. Hay que decir que este mapa lo usaron a partir del 37. En los primeros meses, en el 36, se bombardeaba sin saber lo que había aquí en la ciudad. O sea, no tenían ubicados todavía los objetivos militares. Y no había, Palma no tenía ni aviación para defenderse, ni baterías antiaéreas, ni armada. La única defensa que tenían contra la aviación era las ametralladoras corrientes, y lo que hacían era colocarlas en los tejados para defenderse de la aviación. Los aviones eran sobre todo hidroaviones que venían de la base aeronaval del Prat del Llobregat, en Barcelona. Aunque también vinieron hidroaviones de Menorca. Como bien sabe también nuestro compañero Juan José Negreira, que está aquí presente, que gracias a él también he podido conseguir mucha información. Entonces, bueno, el terminus estaría aquí, donde lo he colocado. Y, curiosamente, de todos estos puntos rojos que ven, en los dos únicos que acertaron, porque hay que tener en cuenta que se tiraban a ojo las bombas y volaban muy alto, sobre todo cuando estaban las baterías antiaéreas, para no recibir impactos. Fue la Almudaina y el Puerto. El Puerto era un objetivo militar muy importante porque, sobre todo a partir de finales del 37, estaba la Armada franquista. Antes había barcos italianos y alemanes, que algunos sufrieron impactos también. Bueno, cuando decimos, ya, lo último antes de empezar, cuando hablamos de los bombardeos siempre hablamos de dos barrios, sobre todo. Santa Catalina y Sallerrería. Y tienen una lógica. Sallerrería, ¿por qué? Porque, como ven aquí, estaba el cuartel de Avenidas. Y bueno, estaban el cuartel de Intendencia, y luego también en la zona, el punto rojo que se ve arriba a la derecha, era la Casa Cros, que era el edificio más alto de Palma en ese momento, y era donde habían colocado soldados de infantería que disparaban con sus ametralladoras contra los aviones. Entonces, lo primero que intentaban atacar los hidroaviones era esa ametralladora que les disparaba, pero nunca acertaron sobre ella. Hay un libro de memorias de uno de esos soldados, que era catalán, por cierto, porque eran los que venían, la aviación que venía de Cataluña, ¿no? Y a veces a los soldados catalanes les criticaban, como diciendo, mira, sois vosotros los que nos bombardeáis. Y justamente uno de los encargados de la defensa era catalán también, ¿no? Es curioso. Pero había una razón para bombardear Sallerrería, ¿no? Al menos estaba el cuartel de Avenidas. ¿Y por qué bombardeaban también Santa Catalina? Siendo además un barrio de izquierdas, tradicionalmente de voto de izquierdas. Porque cuando soltaban la carga los aviones y ponían rumbo de nuevo a Barcelona, si les quedaba algún proyectil por lanzar para ir con menos peso, lo lanzaban en el trayecto de vuelta, y esos eran los barrios de Son Españolet, Son Pisá y Santa Catalina. Aunque no hubiera ningún objetivo militar, ningún cuartel ni nada. Entonces, ¿quién sufrió? Ejemplo de víctimas. ¿Quién sufrió? Esto ocurrió en los dos bandos. Esa costumbre de soltar la carga en el viaje de vuelta, aunque no hubiera ningún objetivo militar. Pues, por ejemplo, un albañil de 60 años que murió mientras sonaban las sirenas
todos corrían a los refugios y él decidió quedarse pegado a una pared justo al lado de la iglesia de la Inmaculada Concepción, que es la iglesia que está en la calle de San Magín. Y por creer que se protegía por estar pegado a una pared, murió. ¿Vale? Cayó una bomba, la metralla le alcanzó y murió. Justo al lado de la Plaza Progreso, está la calle de Dameto, y allí hay una casa que todavía se mantiene tal cual, donde vivían una mujer que estaba casada, que se llamaba Catalina Más Más, y su hermana pequeña, que se llamaba Ana Más Más, que no se había casado. Justamente las dos murieron en ese bombardeo y las he conseguido identificar porque en aquel momento una de ellas no se podía identificar y tardaron varios días en inscribirla en el registro, no se sabía. Con el problema de los bombardeos es que mucha gente que encuentran cadáveres y no se sabe el nombre hasta, en algunos casos, meses después. Hay veces que muere gente de la calle, que no hay nadie que lo conozca y no hay nadie que diga, esta persona se llama tal. Si seguimos la ruta por Santa Catalina, la siguiente parada sería en Serralta, el barrio de Serralta, y en la calle Femenías, fijaos que son barrios obreros, todo esto. En la calle Femenías sonaban las sirenas, son diferentes fechas, pero bueno, iban corriendo todos los vecinos hacia un refugio, que en aquel momento, esto hablamos de 20 de agosto del 36, no había refugios todavía, entonces la gente corría hacia el sótano más cercano a su casa, que a veces era de una fábrica o algo así, ¿no? Entonces en Serralta había una fábrica de calcetines, y cuando todos corrían hacia allá, una mujer que se llamaba María Massanet Vidal iba con su marido, se le quedó una alpargata atrás, se paró a recogerla, cayó la bomba y cuando fue a entrar en el refugio ya le alcanzó la bomba. Su marido la encontró dentro del refugio agonizando y no tenían nada para atenderla. Muy cerca de allí, esta ubicación la encontré justo la semana pasada gracias a la información de un hospital. Joana Mir Gelabert, 47 años, casada con un hijo, falleció justo arriba de la calle Juan Crespí, cuando giras hacia la calle Industria. Su casa todavía existe y en aquella época se llamaba calle Velódromo, ahora se llama Melle Joan Bauzá, y murió en el bombardeo más salvaje que sufrió la ciudad, que fue el 24 de mayo del 37. En este caso, los bombardeos ya a partir del 37 son ya como bombarderos modernos, los que se llaman katiuskas rusos, que pueden llevar bombas de hasta 250 kilos. O sea, Palma, que era una ciudad pequeña de 94.000 habitantes, sufrió bombardeos, cayeron bombas de entre 100 y 250 kilos también. Hubo uno de los bombardeos en el que participaron 24 aviones modernos. 24 aviones en una ciudad tan pequeña, pues... Vale. Muy cerca de donde murió Joana, murió un albañil de 27 años, que se llama Jaume Rosselló Bonet, que vivía pegado, su pecado fue vivir pegado al Colegio Son Españolet, que hoy en día es un centro de adultos que se llama La Balanguera. El Colegio Son Españolet se había inaugurado el año 35 y tenía los vecinos de allí, porque justo es mi barrio, dicen que es posible que al tener una bandera española lo confundieran con un cuartel. El tema es que lanzaron una bomba y él, por vivir cerca, un trozo de metralla le entró por la ventana y él, todo esto lo sé porque entrevisté a su bisnieta. Él estaba con un bebé, con su hija, y la metralla le dio justo en la cabeza y él cayó encima del bebé
y él murió y el bebé sobrevivió, pero tuvo problemas de espalda toda la vida y entonces yo he conseguido entrevistar a la nieta de ese bebé. Una de las cosas que me remarcaba era, nunca nadie nos ha preguntado nada sobre este tema. Eres la primera persona que contacta con nosotros. Las instituciones nunca se han interesado por estas víctimas, nunca. Ni dictadura ni democracia. Nunca han recibido una pensión. Solo en algunos casos muy extremos en los que había muchos miembros de una misma familia muertos que no tenían sustento, iban a la administración y en esos casos les daban a lo mejor un estanco o algún medio de algún trabajo público. Pero yo con todas las víctimas que he hablado, que son la mayoría de las que hay, no han recibido nunca ni una pensión, indemnización ni nada. Y bueno, y no sé si ustedes lo saben, incluso se llegó a votar en el pleno del Ayuntamiento de Palma, se llegó a votar en contra de estudiar a estas víctimas y hacerles un homenaje. Este es Jaume Rosselló Bonet. Muy cerca de ahí, calle Niceto Alcalá Zamora también, en aquella época, en aquel momento se llama Francisco Masía, murieron tres hermanas, en Niceto Alcalá Zamora 12. Esto está más o menos a la altura de la Plaza Madrid y es increíble, pero yo viví en esa casa 3 años. Es una casualidad. Cuando estaba investigando esta historia y vi que era la calle Niceto Alcalá Zamora, y pues justamente lo que pasa es que es el mismo número, pero el edificio obviamente ha cambiado. Son 3 hermanas de 27, 22 y la tercera, la más pequeña, creemos que tenía unos 10 años. No lo sabemos seguro, yo he hablado también con su familia y el problema de la hermana pequeña es que desapareció en el bombardeo. Desapareció, no hubo cadáver. Esta es la foto de las 3 hermanas. Hemos entrevistado a sus nietos, a los nietos de las 3 hermanas solo había una que tenía hijos, a los hijos de esos hijos. Hemos entrevistado. Vale. En cuanto a sayerrería, voy a ir un poco rápido, ¿no? Porque me estoy... Un matrimonio, otra vez suenan las sirenas, un matrimonio corre a refugiarse en el sótano de la iglesia de la Misión y justo cuando va a entrar cae la bomba en la puerta de la iglesia de la Misión. Si se hubieran quedado en su casa, hubieran sobrevivido. Es uno de los pocos sitios, la iglesia de la Misión, que todavía conserva en la base impactos de metralla. Es un problema que tenemos, en Palma se han tapado casi todos los impactos de metralla. Hay otras ciudades que no. En Palma, como saben, a la altura de las avenidas, en el Instituto Ramon Llull, las paredes todavía había. Con el tiempo se han tapado. En el Temple no se han tapado. Ahora vamos a llegar. En la Plaza del Olivar murió un herrero de 16 años, Tolo Pizá Busquets, el 28 de julio. Este fue la primera víctima de los bombardeos de Palma. Entonces, ¿pero por qué muere un herrero en la Plaza del Olivar? Porque en los primeros bombardeos la gente salía a la calle a ver los aviones y no estaba todavía formada en la defensa. Entonces morían en la calle. Una de las historias más terribles es la de una madre con sus 2 hijas pequeñas en la calle Velázquez. Su marido se quedó solo y a mí me atormentó lo que vivió ese marido y estuve buscando mucho a la familia esta para que me contaran qué fue de aquel marido. Al final los encontré, curiosamente vivían cerca de mi casa y me contaron que justamente estaba toda la familia cuando sonaban las sirenas y ellas ya estaban preparadas porque la gente se vestía para ir
era muy pronto, eran las 7 de la mañana cuando venían los aviones, y él les dijo, id vosotras yendo al refugio, que yo todavía me tengo que atar los zapatos. Al salir ellas, cayó la bomba y murieron las 3 justo en la escalera, y él, por quedarse atándose los zapatos, sobrevivió. Uno de los bombardeos más salvajes fueron también la Puerta San Antonio, como saben que hay muchas imágenes, y allí murieron de asfixia una madre y su hijo de 4 años. Quedaron mucha gente enterrada en la Puerta San Antonio. Algunos sobrevivieron, algunos aguantaron 24 horas enterrados, y algunos, hay un caso de un farmacéutico que murió su padre, y él estuvo 24 horas con el cadáver de su padre, los dos enterrados. En este caso era una madre y un hijo de Ibiza. Muy cerca de allí, en este caso en su casa, una estudiante, Antonia Mengual Cerdá, también murió enterrada en su casa. Una de las primeras muertas también, Margarida Planas Nadal, era una dependienta, tenía una tienda de alpargatería cerca de la Plaza Mayor, y el 28 de julio del 36 murió en su misma tienda, y fue su hijo el que la encontró, que estaba trabajando con ella, pero el hijo salió a ver los aviones y por salir de la tienda él sobrevivió y su madre no. Más abajo, otro de los bombardeos más duros fueron en la Plaza del Pes de Sapalla. Murió mucha gente allí, pero entre ellos había 3 hermanas, que eran las hermanas Muñoz Martí, de 23, 21 y 7 años, que fueron corriendo al refugio. En este caso, es 31 de mayo del 37, sí que había un refugio en la Plaza del Pes de Sapalla. Llegaron al refugio, pero la hermana pequeña de 7 años se quedó atrás, también porque perdió un zapato, y ellas, las 2 hermanas mayores, fueron corriendo a por ella, y justo cuando la cogieron cayó la bomba. Bueno, la historia es bastante compleja, pero bueno, ya no me centro en ella. Hicieron estampitas con su cara. Y justo al lado, en el mismo bombardeo, cayó una bomba en el orfanato del Temple, y una de las niñas, también que bajaba corriendo al sótano, murió, Isabel Soler Adrover, que era de Felanitx, de solo 11 años. Y ya la última víctima que voy a contar es otra que ocurrió, otro dependiente de los alrededores en este caso de Cort, de la plaza de Cort. Fíjense que por ahí no hay cuarteles, el que estaba más cerca era el del Carmen, que estaba en la Rambla, pero en la calle Pas d'Enquint, es decir, cuando bajan de Cort, como si fueran hacia Jaime III, esas calles así como estrechas con escalones largos, que se llama Pas d'Enquint, estaban llenas de tiendas, bueno, siguen estando, con locales tradicionales de toda la vida. Uno de los dependientes, de solo 24 años, Bartolomé Batlle, salió a ver el bombardeo y murió en esas escaleras. Y bueno, esto vendría a ser como una ruta un poco del terror, ¿no? de Palma. Y las historias, yo me he preocupado sobre todo de construir unas mini biografías de cada una de estas personas, que creo que es lo mínimo que se merecen, ya que no se les va a compensar ni con indemnizaciones ni... sí, quiero agradecer que el gobierno actual ha anunciado que va a recordarlas con una placa, y es posible que también se recuerde en alguna exposición y la gente pueda conocer su nombre. Yo lo voy a hacer a nivel personal con un libro, eso que saldrá el año que viene, que se llamará Mallorca en llamas. Nada, muchas gracias por escucharme, y nada, doy paso a Tomeu para hablar de los refugios.
tenemos que hacer el cambio de ordenador. A ver. Mira, ja està. Perfecte. Bueno, bones tardes a tots, moltes gràcies per venir, moltes gràcies per organitzar aquest cicle de conferències i moltes gràcies per convidar-me a participar amb ella. Jo, en Manuel, vos ha parlat dels bombardejos i de les víctimes i jo vos parlaré dels refugis, que en realitat és de l'únic que sé. Vos parlaré de com se va organitzar la defensa de la població, defensa passiva, i dels refugis antiaeris que se van construir a Palma. Primer, com ha dit en Manuel, tot això va començar d'una manera molt inesperada. L'aviació va néixer a principis del segle XX i ho va fer amb finalitats lucratives, amb finalitats lúdiques. Era un divertiment, l'aviació, però tot d'una li varen cercar aplicacions bèl·liques. Varen veure que era una arma de guerra amb un potencial tremendo, perquè era capaç de traspassar les línies de front de combat tradicional i atacar directament les rereguardes. Per tant, després de la Primera Guerra Mundial, les principals nacions europees van haver de començar a pensar en organitzar sistemes de defensa antiaèria per poder fer front a un eventual atac aeri futur. La defensa antiaèria sempre s'organitzava en dues branques, que eren defensa activa i defensa passiva. La defensa activa eren les armes antiaèries, era militar, eren ametralladores antiaèries, bateries antiaèries, aviació de caça, que tenien com a missió atacar els avions contraris per fer-los fugir i que no poguessin tirar les bombes. Però com que no se podia garantir que no caurien bombes, hi havia també la defensa passiva. La defensa passiva era una organització civil i tenia com a missió adoptar mesures preventives perquè si caien bombes els danys ocasionats fossin el més limitats possibles. En realitat el sistema tenia una tercera cama, que era un servei d'informació i alarma. Un servei d'informació i alarma que consistia en una xarxa d'observatoris que havien d'estar distribuïts en el voltant del centre que se volia protegir, de la ciutat que se volia protegir, que tenien que vigilar l'horitzó, havien de disposar d'una xarxa de comunicacions per poder transmetre els seus avistaments a un pot central de comandament que en cas necessari declararia un estat d'alarma i faria sonar unes sirenes o el que hi hagués en el seu abast per avisar la defensa activa, a la defensa passiva i a la població civil. Respecte a la defensa passiva, he dit que havia d'adoptar mesures preventives. Quines mesures eren? N'hi havia moltes. Primer, crear la cultura de la protecció entre la població, perquè això era molt nou. Ningú havia vist encara aquestes armes, aquesta aviació tirant bombes. Ningú s'ho esperava. Per tant, s'havia d'informar la gent de com preparar-se, com estar preparats, com reaccionar si se declarava una alarma per poder-se a recobro. S'havia de dividir la ciutat en grups i sectors per organitzar a cada zona tots els serveis de la defensa passiva. Se van donar ordres de deixar la illa a les fosques durant la nit, perquè en aquell moment no hi havia radars i un atac nocturn seria molt més complicat en aquestes condicions. S'havien de construir refugis antiaeris, preparar serveis antiincendis, brigades de salvament i de desenrunament per rescatar les víctimes, serveis sanitaris per poder-les atendre, serveis antigàs perquè també hi havia molta por a possibles atacs amb bombes de gasos tòxics. Com s'organitza això a l'estat espanyol? I en el període d'entreguerres, igual que les principals nacions europees, se'n comença a parlar d'aquests nous riscs, d'aquesta previsió del que pot passar. I se fan conferències. Normalment les fan militars que parlen d'aquest nou risc, del risc de les armes aèries i de la necessitat d'afrontar, de preparar sistemes de defensa passiva per estar preparats si això passa en el futur. I l'agost de 1935, o sigui, durant la Segona República, se publica el decret de constitució dels comitès de defensa passiva a l'estat espanyol. Se crea un comitè nacional presidit pel president del Consell de Ministres, comitès provincials a totes les províncies presidits per governadors civils i comitès locals a les poblacions de més de 8.000 habitants presidits per batlles. A les Balears, el comitè provincial se constitueix el 18 d'octubre de 1935 i llavors li segueixen els comitès locals de les poblacions principals, per suposar Palma en primer lloc. I com evoluciona això?
Vos he dit que a l'octubre del 35 se constitueixen els comitès de defensa passiva, però pràcticament només s'arriben a fer els nomenaments, perquè abans de que comencin a adoptar cap mesura, comença la Guerra Civil. El juliol de 1936 comença la Guerra Civil i, com vos ha dit en Manuel, a més tot d'una hi haurà bombardejos sobre Mallorca, de manera que sense tenir res preparat s'hauran de començar a improvisar mesures de defensa perquè les bombes ja estan caient. El novembre del 36 seguia la cosa molt desorganitzada i s'ordena crear comitès a totes les poblacions, malament tinguin menys de 8.000 habitants, no? I de començar a preparar mesures efectives, no? Perquè fins en aquell moment pràcticament a la gent li deien quan sentigueu els avions fiqueu-vos dintre vostre. Vosaltres heu de sentir els avions i vos heu de protegir dintre vostre. No hi havia recursos disponibles per protegir-los, no? El febrer del 37, com que la cosa no funcionava bé, el comandant militar decideix dissoldre tots els comitès de defensa passiva que s'havien creat i constitueix la jefatura de la defensa passiva antiaèria de Baleares amb la mateixa missió, però que ara ja no serà civil, ara serà comandada pels militars. El comandant militar assumeix el comandament de la defensa passiva en primera persona. Les coses funcionaran una mica millor, però en realitat no serà fins en el mes de maig de 1937, que hi ha aquest bombardejos que vos ha dit en Manuel, de 24, 26 i 31 de maig, que causaran més de 40 víctimes mortals i que seran el punt d'inflexió en el funcionament de la defensa passiva. Serà aquí quan la gent veurà que la cosa no va de bromes i que és necessari prendre mesures, se començaran a dedicar molt més recursos i hi haurà un canvi de tendència en el funcionament de la defensa passiva. En realitat, la defensa passiva no acabarà quan acaba la guerra, continuarà endavant. L'any 41 tornarà a passar a la civil, o sigui que va néixer civil, durant la guerra se va militaritzar, acabada la guerra torna a la civil. I l'organització de la defensa passiva se va canviar de nom, Jefatura Provincial de Defensa Passiva, va durar fins a l'any 1960, són molts anys això, i llavors no va desaparèixer, se va convertir en el que actualment és protecció civil, que tots heu sentit parlar de protecció civil. La defensa passiva va néixer per protegir les persones dels bombardejos. Protecció civil és l'hereva directa de la defensa passiva i té com a missió protegir les persones i els béns de qualsevol calamitat pública, siguin bombardejos, inundacions, terremotos o el que sigui. Però és l'hereva directa, protecció civil de defensa passiva. Quan va començar la guerra van haver d'improvisar tot perquè no tenien res preparat. El Servei d'Informació i Alarma, després de moltes complicacions, perquè no tenien línies telefòniques, primer varen posar els observatoris a les places dels pobles, perquè les línies telefòniques disponibles només arribaven a les places dels pobles i, per tant, si volien tenir comunicació amb Palma, havien d'estar a les places del poble. Pràcticament vigilaven des del campanar de l'església i a crits avisaven a la centraleta telefònica que telefonassin a Palma. A poc van anar posant observatoris a cims prominents que tinguessin una bona visibilitat de l'horitzó, però van haver de construir línies telefòniques específiques per comunicar l'observatori en la plaça del poble i poder arribar a Palma. I d'això ja van anar a Muleta i de Pollença en el Castell del Rei, etc. Respecte a defensa passiva, se van començar a posar en marxa totes aquestes mesures que vos he dit, però jo me centraré en els refugis antiaeris. En principi se va improvisar. Se va fer servir com a refugi antiaeri qualsevol forat que hi hagués per allà. Soterranis, bodegues, túnels, coves, qualsevol forat que hi hagués va ser utilitzat com a refugi, però clar, no hi havia cap garantia que aquests forats fossin realment segurs. I de fet n'hi havia qualcun que era més segur estar de fora que estar de dins. Aviat es va veure que era necessari establir normes i verificar la seguretat de tots aquests espais que s'estaven fent servir com a refugi i, a més, organitzar jocs per tota la ciutat perquè no a totes les bandes hi havia bodegues, túnels o coves on amagar-se. Varen arribar, evidentment, a la conclusió que era necessari construir refugis públics on la gent se pogués protegir. Com se va fer? Varen dividir la ciutat en grups i sectors, com vos he dit, i a cada sector varen nomenar un inspector tècnic constructiu que seria responsable de dur endavant la construcció de refugis en aquest sector. Varen reclutar voluntàriament gairebé tots els arquitectes i enginyers de Palma. I varen dir, mos heu d'ajudar a treure aquesta obra endavant. I aquests arquitectes i enginyers
cada una a la zona que se li havia assignat, varen estudiar la necessitat de refugis que hi havia, en funció de la gent que hi vivia, varen revisar els forats que hi havia i varen fer condicionats que servien i tancar els que no servien, i varen treure quants de refugis més feia falta construir. Varen dissenyar aquests refugis col·lectius necessaris i llavors varen dirigir la construcció d'aquests refugis mitjançant concursos d'obra, d'una manera similar a com se fa avui en dia, una subhasta que se resolia per preu. Faig aquí un aclariment, els refugis públics que es varen construir a Palma els varen construir empreses constructores cobrant. No va ser com a altres bandes que de vegades els refugis se construïen per part de la població de manera espontània. No va ser així. A Palma la defensa passiva els atreia subhasta i una empresa sortien i cobraven per fer-los. A més, la defensa passiva va intentar conscienciar a la gent que tothom que pogués se fes el seu propi refugi particular. Com més refugis particulars hi hagués, menor seria la necessitat de refugis públics. I tot això, evidentment, duia darrere un greu problema econòmic. D'on traiem els dobbers per fer tot això i, a més, per fer-ho aviat? Com havien de ser aquests refugis? Eren estructures molt senzilles. En general, havien de tenir, com a mínim, sempre dues entrades, perquè si una explosió en destruïa una, en quedàs una altra per poder sortir. Si en tenien 3 o 4, millor. Aquestes entrades sempre feien forma de zig-zag. Per què? Perquè si davant l'entrada hi havia una explosió, no pogués projectar metralla dins la galeria aquí on estava la gent. La mateixa escala feia replans de gir, que això feia de parapeto per aturar la metralla d'una possible explosió davant l'entrada. L'estructura era lineal, no hi havia sales. De vegades la gent se pensa que davallaves l'escala i trobaves un espai gros. No era així. Era un túnel llarg i estret que s'anava per endins. Una galeria, en general, molt estreta, amb sostre de mitja volta, unes dimensions bastant estandarditzades, no sempre, però la major part de les vegades, de 1,20 m d'amplada i 2,20 m d'alçada. O sigui, una galeria estreta. Això sí, molt profunda. Construïda a profunditats d'entre 6 i 10 metres. De fet, el que feia que un refugi fos segur era la profunditat en què estava. Era la quantitat de terra que tenies des de la volta fins a l'exterior, aquí on podien impactar les bombes. De vegades tenien banc per seure i excusats, però era més l'excepció que la norma. Normalment havies d'estar dret i t'havies d'aguantar les ganes d'anar al bany. El que sí que tenien sempre era instal·lació d'enllumenat elèctric i qualque sistema alternatiu per si se n'anava la corrent. Com se varen construir? Se varen construir excavant manualment amb pico i pala, fent servir barrovins en cas necessari. El terreny era dur, feien servir explosiu per rompre la roca. La protecció, com vos he dit, la donava el terreny natural. La profunditat a la que estaves, és a dir, la quantitat, l'espessor de terra que tenies des de la volta fins a l'exterior. Una vegada excavada la galeria, hi havia un revestiment fet de marès que a més estava aterracat, però això era només per donar una mica més de confortabilitat en el refugi. No es marès, com sabeu, és una pedra fluixa, no contribuïa a que el refugi fos més resistent. El que el feia resistent era la profunditat. I el que estava molt ben fet sempre eren les escales. En els refugis públics, en els particulars no sempre és així, però en els públics les escales estaven molt ben fetes de pedra, amb escalons de pedra. No hi ha notícies de refugis que s'enfonsassin per culpa de les bombes. Ningú va morir perquè un refugi s'enfonsés per culpa d'una explosió. Ara, ferits a les escales, n'hi va a volar. Quan sonaven les sirenes, tothom corria cap als refugis i no tothom tenia 20 anys i hi havia caigudes, braços romputs, cames rompudes i fins i tot una persona morta. I d'on va sortir Dobbers per fer tot això? Primer de tot, com que era una obra que se feia per protegir la població, la defensa passiva va pensar que la població contribuiria de bon gust a pagar el cost de construcció d'aquests refugis. Per tant, varen obrir subscripcions econòmiques i publicaven a la premsa anuncis per incentivar que la gent fes donatius en aquestes subscripcions. Aquí tenim un parell d'anuncis d'aquests que sortien a la premsa. ¿De qué te servirá el dinero si pierdes la vida? Ayuda a la construcción de refugios. Una altra. Contribuye a la construcción de refugios. El que esté en tu camino puede salvarte. Una altra. Piensa en el valor de un refugio cercano en caso de bombardeo y no regatearás tu cooperación para construirlo. Com veus, jugaven hàbilment a involucrar la teva seguretat en què aportassis Dobbers. Ben fet. Següent font de finançament, taxes i impostos. El més important va ser el sello del paro obrero, que és una taxa que se va posar l'any 1936,
que gravaven moltes activitats econòmiques i que els dobbers recaptats anaven destinats a ajudar les famílies que s'havien quedat sense feina per mort de la guerra, però que en el final amb aquest dobbers varen pagar més del 90% dels costos de construcció dels refugis. Una altra manera de participació era participació directa, com? Va arribar un moment que tothom volia refugis i la defensa passiva va dir sí, faré primer els refugis d'aquells carrers on els veïnats se comprometin a pagar la meitat. No? Si vosaltres pareu la meitat dels dobbers, jo faig el refugi i pago l'altra meitat. Així, la teva aportació ja no era per fer refugis, era per fer refugis de davant casa teva, el qual funcionava. No? I l'altra manera era que anessis personalment a fer feina, no? Personalment a picar. Això va ser normalment voluntari, però no sempre. Faig un incís aquí, me'n vaig de Palma, perquè aquest sello del paro obrero se recaptava a Mallorca i Eivissa, que eren les illes que estaven del bàndol nacional, però tot bé se'ls administrava a Palma, i es destinava a construir refugis a Palma. I els altres pobles no rebien dobbers d'aquests. Se considerava que Palma era la capital i era el lloc de major risc, el qual és estrictament cert, però hi ha algunes excepcions, i una d'elles és el Marratxí, perquè a Marratxí hi havia Sant Bonet, que era l'aeròdrom d'on partien avions per bombardejar la península, en el qual era un objectiu militar claríssim, i el rit de bombardeig per allà a prop, per Pont d'Inca, per Pla de Natesa, tot això era evident. Marratxí va voler construir refugis i no tenia dobbers i va haver d'acabar imposant la prestació personal obligatòria en els seus veïnats. Cada família havia de dedicar unes hores setmanals a excavar refugis allà en el Pont d'Inca o en el Pla de Natesa. I si no, ho volies fer, havies de pagar qualcú perquè ho fes. Va dur molt de problemes tot això, però bueno, se va fer. Altres formes de finançament eren multes, tòmboles, partits de futbol benèfics i coses d'aquestes. Bé, resultat dels primers mesos. Com ha dit en Manuel, en el principi de la guerra hi va haver molt de bombardejos. Llavors, durant el desembarcament d'en Bayo també hi va haver molt de bombardejos, però en moments un poc crítics, no? Cap a on se tombarà la balança. Després se van anar espaiant aquests bombardejos. No? N'hi va haver, però ja no eren tan freqüents, potser, en la qual la gent se va anar relaxant. No? I la campanya de la defensa passiva va tenir una coïda freda. No? El caràcter mallorquí, coneixeu qualcun, no? Tranquil i confiat, però aquí no passarà res, això és la península. I va haver poca col·laboració. Els dobbers que se pretenien recaptar no se van recaptar, feia poc donatius, però tranquils, que això és la península, aquí. I les mesures que s'havien de dur a terme no se van poder dur a terme en la velocitat esperada, però tranquils, que no passarà res, tranquils, fins que va passar. El 24, 26 i 31 van passar aquests bombardejos que vos ha explicat en Manuel, no? Que van causar 40 víctimes mortals i que van agafar a tothom de manera completament inesperada i va haver una gran consternació i això va ser realment el punt d'inflexió en el funcionament de la defensa passiva. A partir d'aquest moment la gent va ser conscient que això anava en sèrio i que s'havien de dedicar recursos a preparar-se per fer front a aquests possibles bombardejos. Coincidint amb aquests bombardejos, el cap d'antiaeronàutica, que era qui comandava tot aquest negoci, va fer un discurs molt agressiu contra l'actitud de la població. Vos ne llegiré un parell de fragments, era molt llarg aquest discurs, però vos l'estalviaré, però vos ne llegiré un parell de fragments significatius. Valiente ya han negado pueblo mallorquín. Això es va emetre per la ràdio i després va sortir publicat en els diaris. Valiente ya han negado pueblo mallorquín. Vuelvo a dirigirte la palabra después que has sufrido 2 nuevos arañazos en el corazón de tu ciudad. Yo comparto tu dolor y he gustado el sabor amargo de mis lágrimas reprimidas al contemplar la carne destrozada de tus hijos. Señalamos a tiempo el peligro y pedimos los medios para conjurarlo. Y ahora resulta que aquellos cuyo optimismo era tan exagerado que rayaba en la imbecilidad, aquellos que con sonrisa de seres superiores contestaban, ¿para qué hacer nada si no vendrán? Aquellos a quienes pedimos ayuda y no la dieron. Aquellos a quienes pedimos dinero y lo negaron, aquellos que nos llamaron exagerados y alarmistas, han sido los primeros que, pálidos y descompuestos, han pisoteado a los niños y empujado a las mujeres para ser los primeros en bajar las escaleras del refugio. Como veis, branca, ¿no? Así. Y son estos mismos ciudadanos los que, pasados los momentos de peligro, con voz histérica y nerviosa, gritan y claman al cielo contra la defensa pasiva. ¿Cómo es posible que se haya dejado llegar a los aviones? ¿Cómo es posible que no se les haya avisado con media hora de antelación? ¿Cómo es posible que no haya refugios para todos?
Y yo me pregunto, ¿cómo es posible que el pueblo mallorquín soporte a tanto egoísta, tanto parásito y tanto imbécil? Pueblo mallorquín, tienes en pie una organización de defensa completa. Utilízala. Da los medios necesarios para su empleo. Necesitamos brazos y dinero. Una vez más lo pido. Pensad que las escuelas no tienen refugios y que allí van vuestros hijos. Bé, era un discurs molt més llarg, però donava molta branca en aquesta actitud de no passarà res si no fem res, fins que va passar. En aquesta despreocupació de la població de Mallorca. Bé, tot això, entre el discurs i els 40 morts, hi va haver un punt d'inflexió i la construcció de refugis antiaeris va rebre un impuls molt important. Ja s'havia començat a parlar, però va ser en aquell moment que se pren en sèrio la idea d'aprofitar el túnel del ferrocarril de Palma com a refugi antiaeri. Molts haureu sentit parlar que a Palma hi ha un túnel del tren que comunica la plaça d'Espanya amb el Parc de la Mar, actualment. Aquest túnel es va posar en servei l'any 1931 i era perquè el ferrocarril que duien mercaderies dels pobles que l'havien d'embarcar cap a la península poguessin circular a través del túnel i arribar directament a Esmoll, que estava aquí baix, on hi ha actualment el Parc de la Mar, per allà baix. Varen pensar que seria un bon refugi antiaeri, igual que ho eren el túnel del metro de Madrid o de Barcelona, però el problema d'aquest és que només tenia dues entrades, que era la plaça d'Espanya i la sortida d'Esmoll, amb la qual varen dir, bueno, pues n'hi farem d'altres, i varen projectar i construir multitud d'entrades laterals en aquest túnel del tren. Varen construir la plaça d'Olivar, en el Banc de Soli, en el teatre principal, en el carrer d'Escai, a la plaça d'Encoll, algunes des de propietat privades. El problema és que quan davallaves en aquest refugi de les entrades laterals no pegaves una andana. Aquest tren, vull dir, aquest túnel, no tenia andanes, era un túnel per mercaderies. Per tant, quan davallaves pegaves a les vies. I varen de posar un sistema d'alarma dins el túnel per advertir al maquinista que frenàs, perquè si no, el que havia de davallar per protegir-se de les bombes acabaria atropellat pel tren. També varen començar a dissenyar refugis antiaeris públics. Faig un incís aquí perquè aquest plànol, que és un plànol fantàstic, és l'únic que jo coneixia l'any 2019, després de 20 anys de recerca, és l'únic plànol original de la defensa passiva que jo havia pogut veure, perquè l'arxiu de la defensa passiva s'ha evaporat, llavors en parlarem. També, després de tots aquests bombardejos del mes de maig, se va incrementar de manera molt important la propaganda a favor de la construcció de refugis en els mitjans de comunicació. Tot el dia sortien notícies en el diari, de se inician las excavaciones per aquí, per allà, avanzan a buen ritmo, fiesta para organizar que comença una nova excavació de refugis. I així Palma va arribar a tenir de més 130 refugis públics i més de 600 refugis particulars, que és una barbaritat. Això són moltíssims de refugis. Penseu que Palma no era tan gran com ara. De fet, els refugis se van convertir en un valor afegit, en un article de luxe. Mireu el que sortia en els diaris en aquell temps. Casa con refugio alquila habitaciones. Tenien refugi, ja, certo. Se alquilan pisos en la calle Samaritana con refugio en la misma casa. Mireu això, el Nacional Hotel, que oferia habitaciones con gran confort, cocina esmerada i refugio propio. Érem dutxes, està clar. I les escoles també. No vos he dit, però les escoles varen acabar el curs 36 de manera precipitada després d'aquests bombardejos, perquè en qualsevol moment hi podia haver un altre bombardeig i si les bombes caien damunt una escola, imagineu quin desastre. Per tant, vacances anticipades, tothom a casa seva. No va tenir greu conseqüències, el problema va ser després, que al setembre les circumstàncies estaven igual i el comandant va decidir que havien de continuar tancades fins que no tinguessin un refugi on poder protegir els seus alumnes i professors. I això sí que va ser un gran problema, perquè ara ja no era final de curs, era principi de curs. Aleshores, hi va haver escoles que van començar a construir el seu refugi i després en feien propaganda també. La Religiosa de Purísima Maria Santíssima, que se van traslladar a una espaciosa casa con buen refugio. El Colegio San Alfonso, que havien de començar les classes el dia 1 d'octubre, contando el colegio con refugio amplio y recién construido, o les trinitàries, que també deien que tenien un excelente refugio. En fin, veis la importància de tenir un refugi en aquell moment. Como solo cayeron 3 bombas, o sea, cayeron bombas en 3 colegios. Luego ya fueron el Instituto Ramón Llull, en La Salle y en Son Españolet. El colegio Son Españolet. I bé, a mesura que se va anar incrementant el nombre de refugis antiaeris que hi havia, va començar a haver problemes
per actes incívics, el que passa sempre, no? La gent va començar a tirar fens en el refugi, hi havia gent que hi anava a pixar, robatori de les bombetes, drastes, no? En la qual se van haver d'establir normes. Els refugis havien d'estar permanentment oberts, però només s'hi podia entrar durant el moment d'alarma. Si trobaven qualcú dins un refugi, quan no hi havia alarma, el multaven, i si eren nins, multaven els pares. En cas d'alarma no era voluntari, era obligatori entrar dins el refugi i entraria aviat, però sense atropellar ni empitjar ningú i a més circular cap a l'interior per no obstruir l'entrada de la gent que venia darrere. Malament fos obligatori, sempre hi va haver gent que no va voler entrar dins els refugis, que volien veure els avions. No hi poden fer res. A dins el refugi estava prohibit fumar, òbviament, no? Era per problemes de que dins el refugi l'aire és escàs, és un bé escàs, no? No se podia fumar, tampoc s'hi podien dur animals ni altres objectes, perquè hi havia gent que havia començat a dur llibres, cafeteres, cadires, no se podia dur res als refugis, no? I la vigilància i conservació dels refugis havien de ser compartides, havia de ser una responsabilitat de tots els seus usuaris mantenir el refugi en condicions de salubritat. I a part d'això, una vegada dins els refugis, havia d'intentar mantenir la calma i no poder-te cridar, nos vamos a morir, i tot. Intentar mantenir la calma. Bueno, i aquest és el bombardeig sobre la porta de Sant Antoni. Aquest no és el bombardeig del mes de maig. Aquest, segons el meu datos, va ser bastant pitjor que el del mes de maig. Però la defensa passiva... Sí. Este és 24 aviones. Però la defensa passiva, encara que aquest bombardeig va ser terrible i va causar uns danys materials brutals, la defensa passiva va dir, mireu, ha funcionat. Hi ha hagut més danys materials que mai i en canvi el nombre de víctimes mortals ha estat molt reduït perquè ja hi havia refugis. Els refugis, aquí a la plaça Sant Antoni concretament, hi havia un refugi que aquest dia va salvar la vida de molta gent i això va ser un tanto per la defensa passiva. Va dir, han fet un gran esforç però ha servit. Los que murieron ahí fue porque no fueron al refugio y preferían, no sé por qué, quedarse en el sótano de su casa. Había algunos edificios que tenían sótano y pensaban que era más seguro y no, claro, porque el edificio se derrumbó encima de ellos. Y aún así, creo que los que estaban dentro del refugio privado sobrevivieron. Algunos sobrevivió, sí. Pero algunos 24 horas enterrado. A lo mejor había varios sótanos. Sí. Bueno, vols si tu. Aquí darrere tenim el carrer del Sindicat. Això seria la volta de la porta de Sant Antoni, que ja surt cap al carrer de Manacor. Sí. Veus aquesta pareteta que hi ha aquí? Una pareteta rara. Era l'entrada d'un refugi. Un refugi que aquest dia se va omplir de gent que se va salvar. No? Això és una altra perspectiva del mateix bombardeig un parell de dies després. Mireu aquesta banda d'aquí, que aquí hi ha el carrer de la Ferreria, varen caure per complet dos edificis més d'ordre de vora, aquí aquest edifici també va quedar molt tocat, i aquí encara se torna a veure aquesta pareteta, que pareix que hi ha un home assegut a damunt, la veus? Això és l'entrada d'un refugi. Bueno, això és el cap de cantó, que aquí ja surt cap al carrer de Manacor. Fixeu, aquest és l'edifici que s'havia romput tota la part de dalt, que encara existeix. La part de dalt la varen fer nova i la de baix és la mateixa, com veus. Bueno, i això és el cap de cantó del carrer de la Ferreria. Mireu, dos edificis que varen caure per complet i dos els de davant i els de darrere que també varen sofrir danys molt importants. I aquí el que veiem aquí són les brigades de rescat de la defensa passiva que estan retirant els enderrocs per poder treure a la gent que havia quedat tancada aquí, perquè aquí hi havia un refugi particular, o dos, no ho sé, que només tenia una entrada. Llavors he dit que els refugis havien de tenir com a mínim dues entrades, però els refugis particulars era més difícil de controlar, això. Cadascú feia el que li pareixia. I doncs hi havia un que només tenia una entrada i la gent va quedar tancada allà de dins i van estar moltes hores tancades fins que varen poder sortir. De totes maneres, jo no tenia notícies de que ningú hagués mort dins un sòtano d'aquests. Sí, sí. Bueno, había una farmacia en la esquina, justo, y el farmacéutico murió y su hijo fue... Dentro del refugio, pero... En el sótano de la farmacia, sí. Y el hijo se salvó porque una de las vigas se cruzó y justo él se quedó en un hueco, pero con el cadáver de su padre durante 24 horas. Bien. Entrevisté a su hija y eso le traumatizó toda su vida. Sí. Bien. Res, arribàvem al final de la Guerra Civil, no? I com que els refugis en principi ja no són necessaris, i com que hi ha aquests actes incívics de gent que se fica per allà a fer fetxories, no? Decideixen tancar els refugis, no? Els refugis tancats que la gent no hi pugui tancar. La defensa passiva, al més poc temps, torna a passar a dependre d'autoritats civils, com vos he dit, no? S'havia militaritzat durant la guerra, però torna a passar a dependre d'autoritats civils,
I en aquest nou tècnic de protecció civil seguiran pensant en refugis i fent inventaris i tal, i fins i tot se plantejaran si aquests refugis haurien servit per les noves armes que varen aparèixer després. Vos record que comença la Segona Guerra Mundial i l'any 45 apareixen les bombes atòmiques. Se varen plantejar si els refugis que havien construït servirien per fer front a un atac amb bombes atòmiques, i la resposta és que no. En la qual, a poc, varen anar perdent l'interès per aquests refugis, perquè tampoc no estava molt clar si aquestes bombes atòmiques es convertirien en habituals, no? Després s'han vist que no ha estat així, gràcies a Déu, però no estava massa clar en aquell moment. El fet és que se va anar perdent l'interès per aquests refugis i amb el temps varen quedar oblidats. Oblidats, però no destruïts, simplement tancats. Anem a veure com ho varen fer. Això seria una entrada típica. Vaig malament de temps. Voleu que faci via o vos ho explico? Vinga. Això seria una davallada típica d'un refugi antiaeri públic. Una escala que davalla normalment situada a prop d'un cap de cantó. Una escala que davalla fent zig-zag, com vos he dit, amb una pareteta a tot el redó per protegir que la gent no pugui caure per forat. Quan varen decidir tancar refugis, el que varen fer va ser una paret aquí baix. La veus en aquesta paret. Amb aquesta paret ja impedies que la gent pogués entrar dins el refugi i en el mateix temps el refugi era molt bo de recuperar si Espanya en el final hagués entrat a la Guerra Mundial i hagués tornat a fer bombardejos. No va ser així, però aquest tros d'escala que quedava aquí de fora se va convertir en un poal de fens. Fens, pixar, etc., males olors, i això va aguantar així fins al final de la Segona Guerra Mundial. Quan ja va acabar la Segona Guerra Mundial, varen decidir eliminar això ja del tot. Del tot vol dir que varen tomar aquesta paret, ompliren el forat de terra i enrajolaren. De manera que el refugi encara hi era relativament bo de recuperar, però ja no se veia. Tothom sabia que hi era perquè l'havien estat veient allà 7 o 8 anys, no? Passen 5 anys i tothom sap que hi ha un refugi, passen 10 anys i tothom sap que hi ha un refugi, passen 20 anys i hi ha bastanta gent que recorda que hi ha un refugi, passen 30 i queda gent que sap que hi ha un refugi, passen 40 i ja queda molt poca gent que hi ha un refugi. I qualque dia va per allà, qualque dia Telefònica, Endesa, a fer obres i ningú sap que hi ha un refugi fins que plum, apareix un forat, no? Apareix un forat que de vegades és que han interceptat una antiga boca d'un refugi i bé, jo, si me n'enterava i me deixava, m'hi ficava per endins, no? Això era la meva corolla. Bueno, normalment les obres continuen, no? I el refugi torna a quedar tapat o com a molt amb una comporta que permetia entrar-hi de manera una mica complicada. Jo, com que som tècnic, me dedicava a fer plànols i fotos, no ho sé. És la meva afició. Bueno, vaig cercar documentació i el cert és que l'arxiu de la defensa passiva, que havia de ser molt gros, jo no l'he trobat, només he trobat fragments dispersos. Per tant, un carambull de preguntes sense resposta, faig una mica de via. Allà aquest plànol, que en realitat és molt poc precís i a més incomplet, aquests punts negres són refugis, però amb un punt, això és el carrer del Sindicat, amb un punt negre ja el cercareu en aquest refugi, no? Jo, amb les meves recerques, he arribat, també hi havia un llistat també molt imprecís, molt poc plànols impresos que aquest sí, aquest és el refugi de la Porta de Sant Antoni, però en general no tenim plànols, els plànols no els he trobat, no? I jo quan entrava en qualque refugi feia el meu propi plànol, no? I això són inclús refugis que no apareixen en aquest plànol de la defensa passiva que vos he dit, i això més o manco seria un plànol fet per jo, diguem, de la mateixa zona d'aquest d'aquí que vos he mostrat, no? Però aquí ja torna a ser el carrer del Sindicat, i això d'aquí és el túnel d'Estren, i això són refugis ja una mica més definits, no? On estan les entrades i per on anaven, etc. Bueno, i què queda de tot això? Pues queden algunes entrades encara visibles, no totes eren escales que se n'anaven per avall, algunes eren portes a un contrafort, i aquesta és la més ben conservada de Palma, està en el passeig de Dalt Morada, just davall el portal del Mirador de la Seu, té l'escut de la defensa passiva, just a la dovella central. Això són altres, aquesta està davall l'escala que puja a la Seu, a la plaça de la Reina, deixaven uns forats perquè hi hagués una mica de transpiració d'aire quan tancaven un refugi. A Palma no queden entrades d'aquestes que vos he dibuixat, però ahir que sí, dins el Corte General Luque, com que era un corte i no hi podia entrar la gent a fer actes vandàlics, varen poder conservar les entrades, encara hi són.
A Palma no ne queden, però de tant en tant qualcobra en troba qualcuna. Són aquests forats que si els trobaven i jo m'enterava i me deixaven, me ficava per aquests forats a fer d'explorador. No? Una vegada dins el refugi, les escales que se van per avall, en general molt ben conservades. Unes escales llargues i estretes, una estructura molt ben conservada, mirau els escalons de pedra, arrambadors normalment en el costat de la dreta en sentit de davallada, restes de les instal·lacions elèctriques, i després s'arriba a les galeries inferiors, que són aquest túnel llarg i estret del que vos he parlat, també molt ben conservats. En aquest de l'esquerra hi havia aigua, perquè hi havia una mica de filtracions, però en general no hi sol haver problemes. No? Començaves a caminar per aquest refugi i no veies enfront, i al final, com el veies, te pensaves que ja acabava, però quan arribaves allà no acabava, sinó que girava i seguia cap al dret o cap a l'esquerra. No? De vegades hi havia instrucció per als usuaris, no fumar, ir deprisa, obedecer, no? Silencio. De vegades hi havia bancs per seure, però eren més excepció que norma, com vos he dit. De vegades hi havia excusats, però també eren l'excepció. Restes de instal·lació elèctrica antiga, no? Cable envellament de tela, envelladors de porcelana per separat. De vegades hi havia armeries encastats a les parets per poder posar una botella d'esperit per si qualcú se desmallava o una mare de beta per estar tranquils. Això que veus aquí a la dreta, en el sostre, era un forat que era un conducte de ventilació perquè el refugi pogués agafar aire net de l'exterior. És una història un poc més llarga perquè com que també hi havia pom atats amb gasos tòxics, teòricament aquests conductes havien d'agafar aire d'un lloc molt elevat per no agafar aire contaminat. I si seguies caminant, te trobaves altres escales del refugi. Jo havia entrat per una, estava recorrent la galeria, però després arribaves a les altres. I quan me n'anava per amunt, si tot anava bé, me trobava amb això. Què és això? El paret en què varen tapiar el refugi. Com veus, aquí se veuen els forats de la part de dalt. Aquest forat que deixaven perquè transpiràs. Això és el que me trobava en el millor dels casos. Moltes vegades me trobava això altre. I què és això altre? Això altre és que qualque obra que s'ha fet a l'exterior anteriorment ha trobat el refugi i en comptes d'avisar patrimoni, veniu a veure això, menys que feim, han abocat els seus enterrots per forat, no ho digueu a ningú, fei via i anem. Des de fora no ho sabeu, però des de dins sí. Bueno, ja que som aquí, vos parlaré també del túnel d'Extrem. Vos he dit que se va fer servir com a refugi antiaeri, s'hi varen construir d'haver una dotzena d'entrades laterals. Llavors, l'any 70, quan se va construir l'aparcament de la plaça Major, se va interceptar i va quedar tallat en 2 trossos. L'any 98, quan se va construir l'aparcament de la plaça de l'Olivar, se va tornar a interceptar i va tornar a quedar dividit en un altre tros més, o sigui que ja té 3 trossos. I l'any 2001, quan se va construir l'aparcament de la plaça d'Espanya, se li va llevar la bocana nord. No? De totes maneres, el túnel encara existeix i quan vas per de dins, de tant en tant, te trobes les restes d'aquests accessos laterals que se'n anaven per amunt. Això són, durant les obres de construcció de l'aparcament d'aquí de la plaça d'Espanya, se van encarregar l'entrada d'aquest túnel, que és una llàstima. I, bueno, el refugi dels Terminus. He fet un petit plànol del refugi. El refugi té entrada des dels Terminus, davall fent aquest zigzag de què vos he parlat, va cap a les avingudes i després gira i se'n va cap a l'edifici que on allà és la parada. El que està en vermell és el que actualment està obert, per així dir-ho. Se suposa que el refugi travessava cap a l'estació d'Estrany de Solla, però això actualment està tancat i aquí també està tancat i girava cap a davant d'aquest edifici de la parada. I això és tot. Palma té una extensa xarxa de refugis antiaeris que són un important patrimoni cultural i que es troben en general ben conservats. Quasi tots els que he vist estan en molt bones condicions. Però malgrat el seu valor patrimonial, són un gran desconegut i han estat sistemàticament ignorats. I la meva opinió és que han de ser posats en valor, preservats i donats a conèixer, que això és un poc el que estem fent aquí, i que de tant en tant hi ha distintes actuacions que ja van encaminades a posar en valor aquests refugis i que se protegessin i que se puguin visitar. Moltes gràcies, això és tot. Gràcies. Sí, si alguien quiere plantear alguna pregunta, comentario. Yo quería preguntar si hay algún familiar de víctima de bombardeo. Mira. No. ¿En dónde? En Almería. En Almería. Vale. Vale.
Vale, vale. Pues eso sería bombardeo italiano, entonces. Muy bien. Yo quería comentar que... Sí. Un micro. Hola. Mi familia paterna vivía en la calle, en Son Españolet. Y sobre el 37, podría ser que fuera el mes de mayo, ese mes tan complicado y tan difícil. Mi padre lo mandaron a comprar carbón, debía tener unos 9 años. Y fue a la carbonería, había gente allí, le despacharon el carbón para la casa y volvió. Y a los 5 minutos cayó una bomba muy cerca o en la propia carbonería, murieron todos los que estaban allí y él se salvó de milagro. Y yo personalmente estoy aquí gracias a estos 5 minutos. Si se llega a quedar hablando con alguien, con algún otro niño o con alguna persona, pues es lo que habría pasado. Pues gracias por compartirlo. Este tipo de historias creo que se deberían recoger todas en un libro, sobre todo porque son historias que además están muy conectadas con la actualidad, ¿no? Por lo que está ocurriendo actualmente, por ejemplo, en Israel o en Ucrania, ¿no? Hola, sí, simplemente una cuestión. ¿Has consultado el archivo de la Casa de Socorro? ¿Dónde se guarda ese archivo? Ahora mismo no tengo ni idea, porque las cosas como van desapareciendo en el tiempo, Sí. pero hay bastante, porque hay una publicación hecha sobre gente asistida por heridas de bombardeo, Sí. de balas, de todo esto, y que puede resultar interesante. He consultado los archivos de los hospitales, el militar y el provincial, que atendía a las víctimas. Primero iban a la casa de socorro y luego, si había posibilidad de salvarlos, pasaban por el hospital. Lo que pasa es que el registro civil es la mejor fuente que he encontrado, porque he visto que los hospitales, debe ser por el tema de que la gente entra muy rápido y tal, tenían muchos errores a la hora de apuntar los nombres, muchísimos. Sí, me imagino que era lo primero, y a Casa de Socorro, y Sí. la primera cura, y luego mándale o a un hospital o al tanatorio directamente. Sí, sí. Claro, no, las casas de socorro, bueno, eso en el registro civil también lo indica, ¿no? Que primero fue atendido en la casa de socorro y ya murió allí directamente, muchos morían directamente, y otros ya en el hospital. Entonces, en el hospital sale a lo mejor, yo qué sé, un 20 o 30% de las víctimas mortales porque murieron allí, pero la mayoría murieron en el mismo sitio del bombardeo o justo después en la casa de socorro. Bon vespre, perdoneu la tardança, però he seguit sempre amb molt d'interès el treball, sobretot de Tomàs Fiol. Per la importància que el túnel d'esport, diríem, el túnel que partia des d'aquí, té com referent no només ferroviari, sinó sobretot com referent de refugi a un moment determinat. Com molt bé s'ha explicat, hi ha un antes i un després a partir que el terminus o aquesta sala de conferències aquí amb una referència de conferències, d'exposicions, de temes, òbviament, fonamentalment ferroviaris, però sobretot es posar en valor que ara estem a un any, a un moment molt determinat de que el túnel d'esport de Palma pot cobrar importància. L'Ajuntament a la plaça Major pensa fer un centre d'interpretació, un mes, espero, i aquest centre d'interpretació, òbviament, va molt lligat al túnel. Xerrant de la Balda, no hi ha centre d'interpretació a la plaça Major sense obrir el túnel, connectar el túnel, i dins aquesta connexió no només recordar que va ser la sortida de les mercaderies de transport, sinó sobretot recordar que va ser un refugi antiaeri i va ser això per fer un historial, diríem, dins el túnel d'aquestes diverses funcions. Només era aportar en positiu que estem avançant en patrimoni, estem avançant en aconseguir elements i sobretot estem avançant
en posar a la ciutadania coses que fins ara estaven molt, diríem, no nombrades o amagades. S'ha de mostrar tot d'un tipus o d'un altre perquè d'aquesta manera, amb la informació, les persones tindran més elements per pensar i fer feina. Gràcies. Hola, bones. Bé, jo precisament no, però el meu amo és Predi Arnau, era l'home d'Anna Maria Lloret, que va morir, sí, i les dues nines, que va quedar viudo, se va quedar tot sol, sense... I això... Sí, se sent. Ara? Este homo és el fill d'Arnau. És net d'Predi Arnau, sí. Pues... L'home d'Anna Maria Lloret. Pues encantat. Jo he xerrat amb la seva... però per la part de Lloret. D'ella, d'Anna Maria, no? Sí, que viuen, bueno, allà a jo no conec, la família no la conec, però després d'Arnau, aquest home va quedar traumatitzat de per vida. Se va tornar a casar. Se va tornar a casar, sí. I va tenir dos fills? Una filla. Una filla. Maria. Li va posar Maria, no? Era la meva sogra. Clar, doncs encantat i m'agradaria quedar-me amb el seu contacte. Perfecte. Vale. Sí, és que m'ho ha demanat a veure si hi havia qualcú, perquè justament no ha pogut venir perquè està fent feina. Vale. Pues aquesta història és molt traumàtica. És molt, sí, molt trista. Sí, moltes i altres que ha hagut. Sí. Gràcies. Sí. Aquí? Sí. Ha xerrat de veure la gerreria de l'Església de la Missió. No l'ubic. És una zona que crec que conec bastant, però no l'ubic. Me podries més o menys indicar per on estava? Per sí. Vale, sí. No, és al carrer Missió, al mateix carrer Missió, a l'església, hi ha una petita església, que hi ha un hotel. Sí, però entonces l'he confús, perquè me pensava que quan xerraves de la gerreria, xerraves que per allà... No, que estava a prop. Sí, que estava a prop de la gerreria. Jo com feia 2 blocs de Santa Catalina i la gerreria, però que també aquest és un bombardeig del centre de Palma. Perquè allà, bueno, la gerreria hi havia un bon refugi també, que no és corta d'intendència. Sí. No sé si se conserva. Sí, aquest era el principal objectiu militar, el que passa és que no van donar mai el quartell. Que hi havia escorta d'intendència i el convent dels Agustins, que estava militaritzat també, que també era part d'intendència. Sí. El que passa que els refugis que hi havia dins corters militars eren pels militars i estava prohibit que hi entrés personal civil. Sí. Hi havia un refugi molt gros de baix corter d'intendència. Jo vaig entrar quan anava a escola. Que encara hi és. Sí, el que no sé com se conserva. Sí, està accessible, ben conservat, està molt bé, però bé, durant la guerra aquest refugi no era per la població civil, era per als militars. Bé, hi havia refugis per a civils a la plaça del Pes de la Palla. Sí, hi havia altres refugis, però aquest concretament d'intendència era per als militars. Hola, una pregunta. Vaig sentir una vegada que a la plaça de les Columnes, allà baix, hi ha un refugi, però no sé si és cert o no és cert. Esto. Sí, allà un refugi gran, de baix a plaça de les Columnes, se va projectar un refugi que havia de fer tenia forma quadrada, però havia d'arribar a tots els carrers que peguen a la plaça de les Columnes. Però llavors se va decidir reduir el seu tamany perquè era massa costós i va des del carrer de Francesc Barceló i Combis, aquí on allà és bar, ara no m'ha sabut el nom, cap aquí on consignacis cap a Joan Alcover, des d'aquell carrer fins al carrer de Francisco Manuel de los Herreros. Fa com un lateral de la plaça i jo no l'he visitat en aquest refugi, sabem que hi és, i a més a la plaça hi havia, la plaça de les Columnes té moltes columnes, però n'hi havia abans 4 més que no eren columnes, sinó que eren conductes de ventilació del refugi que hi ha davall, que ja no hi són tampoc, perquè aquestes coses no estan protegides i desapareixen quan... Ho volen comentar, però clar, no se sap,
Allès. No se sap i dius, serà verdad, no serà verdad? Sí, sí, el refugi allès, i encara allà aquestes columnes de ventilació que hi havia no hi són, i ara hi ha plats platejats molt raros amb uns forats que apareixen un colador que ningú sap el que és, i és el que va substituir en aquestes columnes que hi havia. Encara hi són. En el cap de cantó de l'Hostal Balears n'hi ha un. Si un dia passava per allà, diu, què és això? És on hi havia un conducte de ventilació del refugi. Alguna pregunta més? Molt bé. Bueno, Molt bé, doncs gràcies per venir. moltes gràcies. Molt bé. Yo sé que muchos de ustedes querrían ir a visitar el refugio. Sin embargo, nos dicen los técnicos que el refugio aún no dispone de un plan de emergencia ni de unos conductos de ventilación. Entonces, de momento, no es aconsejable que se visite, salvo que sea por grupos de 5 personas como máximo. Con lo cual, esto, con esta afluencia de gente lo haría inoperativo porque estaríamos hasta las 11 de la noche paseando de 5 en 5. No tenemos la ventilación todavía hecha. Pero les anticipo que lo podremos visitar porque lo pondremos en valor y lo pondremos en funcionamiento con el plan de emergencia, con todo, y ustedes estarán todos invitados a venir. Por supuesto, será una actividad gratuita. Muchas gracias. Ai, ara m'he enganxat per aquí.